aquí, no em veieu? Som una patufeta. Na patufeta. Ves aquí, que havia una vegada una nena tan menuda, que le deien patufeta. Un dia, que la mare de la patufeta era a la punt de fer l'arròs a la cassola, la nena va sentir que s'exclamava: Ai, senyor, què faria ara? Se m'ha acabat el safrà. No pateixis, mare, que ara me'l vaig a comprar. No, de cap manera, patufeta. Tu no hi pots anar, que ets massa menuda i no et veuran. Va, mare, deixa'm anar. Per què no hi puc anar? Segur que no em passarà res. Que no, que ja t'he dit que és massa menuda. Va, mare, deixa'm anar. Ja cantaré per el camí i així segur que no em passaran. Deixa'm anar a la droguera a buscar el safrà, va. Tant va soncar, tant va plorar, tant va insistir, que la mare li va donar un dineret i li va deixar anar. Un cop al carrer, la patufeta es va posar el dineret al cap i es va començar a cantar. Patim, patam, patum, els decidones del carrer. Patim, patam, patum, no trepitgeu, som al carrer. I la gent s'espantava perquè sentia una veu i no veia ningú. Només veia una moneda al terra. Quan va arribar a la botiga, la patufeta va dir: Senyora botiguera, que em donaria una paperineta de safrà. la droguera va quedar de pedre perquè sentia una veu i no veia ningú. Només veia una moneda a terra. Però qui hi ha? Soc jo. On? Aquí. Qui? Aquí baix. Soc una patufeta. Soc el dineret. Ah, patufeta, no et veia. Dius que vols safrà? I amb la paperineta de safrà al cap, la patufeta va tornar a casa seva tot cantant. Patim, patam, patum, homes i dones del carrer. Patim, patam, patum, no trepitgeu, som al carrer. La zona se reunía como nos porteños veía. Una paperineta saltant i cantant tota sola pel carrer. I quan va arribar a la casa li va dir a la mare: oh, veus, no m'ha passat res. Tot i ser tan menuda, no m'ha trepitjat ningú ni he pres cap. Sí, molt bé. Segur que ara podem posar a ensenyar a els adults de no, que ja t'he dit que és massa menuda. I no faci res. Va, mare, deixa'm anar. No posaré dinar al mare, per favor, va. Tant va soncar, tant va plorar, tant va insistir que finalment li va donar el secret del dinar i li va deixar anar. Però és aquí que quan la patufeta era a mig camí el va posar a ploure. Tant fort que el va per demanar estava inaudible. I un bou que passava per allà solament va veure una por verda i grossa decidir: serà apostit que li va passar a la mare de patufeta. Això és justament el que hauríem sabut saber. Li va passar va recansar d'esperar que la patufeta passés. Però si la patufeta t'ha vingut a portar el dinar. La patufeta? Sí, que em pareix una casa de mi. Ai, la meva petitona. El pare i la mare de la patufeta, tots preocupats de sortir a